Estem a les portes del que ha de ser una nova revolució industrial. A la nostra generació ens toca encarar la revolució industrial de la indústria 4.0, de l'internet de les coses, de l'Smart City, del Big Data, de la impressió 3D, de la robòtica. Una de les mesures que el nostre departament està en condicions de posar sobre la taula del Pacte Nacional per a la Indústria és una partida de 100 milions d'euros cada any durant els propers 3 anys en forma de préstecs a tipus d'interès zero per a aquells projectes que en el marc del pacte s'hagi decidit que són estratègics per a la indústria del nostre país.